Allò que es veu allà darrere, que és un 20, és el Millennium Park. I aquí, que hi ha com un escenari, és a l'aire lliure, és un teatre. Bueno, un teatre. Un lloc on fan coses a l'estiu. Ara està tot nevat, és a l'aire lliure. I allò d'allà al fons és un jardí. Que a l'estiu està tot verd. Pues ara està tot super nevat. Mira. I no res. Fa molt de fred. I ja torno cap a l'hotel. Ja tot nevat, tot nevat.